Un final immillorable, Rei d'Ivam i Besoni van fer de l'última nit del Tastautors un autèntic festival, on el públic per primer cop va acabar dempeus davant l'escenari, cantant, ballant i saltant al ritme de la música. Un final que va demostrar la bona acollida d'aquest cicle que enguany ha celebrat la seva 8a edició. Els membres de l'Escallot han portat un cartell espectacular amb diversos grups destacats de l'actual música en català. El primer plat d'aquest suculent menú de dissabte va ser Rei d'Ivam, un grup de pop-rock amb un gran bagatge musical. A Cardedeu ens presentaven el seu darrer treball, Per fi potser demà, quart treball del grup i segon CD en català d'aquesta banda que està aconseguint un gran èxit entre el públic. El seu anterior disc, el Manual del Gènere Catastròfic, va ser el primer disc en català, però sobretot un disc de consolidació. Ara, amb aquest nou treball, estan aconseguint un gran èxit i apareixen com una de les bandes amb més projecció. Ens ha agradat moltíssim venir a un lloc tan xulo com aquest auditori, amb un públic tan maco i tan atent, perquè ens costa trobar públic atent a Catalunya. Ens ho hem passat molt bé. Com a concepte em sembla molt interessant, o sigui, portar gent d'aquí, dels països catalans que fan música en català, penso que és... A més que és una assignatura pendent, no?, de tornar a creure una miqueta amb el que es fa aquí i donar a conèixer tot el que hi ha, perquè realment hi ha, o sigui, per exemple, nosaltres fem potser un rock una mica més 90s, però els Masoni fan una cosa més 70s i més bailonga, aleshores està molt bé que la gent conegui que es fan coses molt interessants, no?, i molt vàlides. Sí. És lloable. Ara mateix és un bon moment per apoyar els grups en català, perquè a més hi ha com una efervescència de... O sigui, hi ha tot mena, tot tipus d'estils que et puguin, que puguin agradar, no? Ara les coses ja no les hem d'anar a buscar una mica fora, sinó que, que ho tenim aquí. No? Ja podem començar a recollir aquí. Portem una trajectòria ascendent, jo penso, des dels últims 4 anys, no? Que ha sigut, sí, com cada dia una miqueta més. Llavors, en aquest sentit, aquest últim any ha sigut el millor de tot lo nostre, no? Ha sigut pam, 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 pam. És molt difícil anar creant seguidors i és picar pedra, és una feina realment dura. I per sort, i és un privilegi, no?, poder dir que cada dia és una mica millor, no? Tens més resposta, tens més feedback. I, de fet, és el nostre pago, no? Vull dir, és la manera en què nosaltres ens motiva per poder continuar i fer un altre disco i, fer-ne tants discos com... I seguir currant, no? Exacte. I intentar fer-ho millor, no? I aquesta cançó els hi dedicarem amb ells perquè aquest matí s'han aixecat pensant que avui hi havia concert de Tastautors i s'ho han currat molt i els dedicarem amb ells. Es diu Matí. Aquest matí, quan m'he llevat, tot era gris. Rei d'Ivam va aconseguir posar-se el públic a la butxaca. Cançons com ara, Per fi potser demà, Alfabet o Maleeixo el temps van fer vibrar els cardedeuencs. Un directe impecable i potent que els està situant en un lloc destacat de la nova escena. Maleeixo el temps que he viscut somiant tots aquells moments que no arribaran i no tornaré a caminar sobre el vac. La nit seguia i ben animada. El centre cultural es va convertir en una autèntica sala de concerts. Masoni estava preparat per a fer gaudir de la seva música al públic assistent. Jaume Pla va sortir sol a l'escenari. La seva veu i les notes del piano van ser l'inici d'aquest concert que va acabar amb un èxit indiscutible. Com sempre, molt, molt ben tractat i com he anat veient aquests anys, es trobo que és un festival que té molt de suport, de públic. Vull dir que la gent encara no sàpiga potser quin grup ve a tocar, crec que s'arrisca una mica a venir perquè el festival li interessa, no? I això avui en dia ho trobo bastant difícil perquè costa bastant que la gent vagi als concerts i s'impliqui amb les mogudes que fa la gent. I aquí sempre que he vingut m'he sentit com molt rodejat de la gent, no? Tot i el fred de fora. Sí, tot el fred de fora, i el Barça, i tot.
Masònic ha triomfat arreu del país en festivals com el Primavera Sound, el BAM o el Pop Art, entre d'altres, venia a Cardedeu a presentar el seu darrer treball, Fins que la mort ens separi, un disc que està tenint un gran èxit i del qual se n'ha parlat. Al llarg del concert, el cantant Jaume Pla va recordar el fred que fa Cardedeu i el dia en què s'hi va quedar a dormir per la gran nevada que el va deixar incomunicat. Com a mostra d'agraïment, va dedicar una de les cançons al cardedeuenc Pere Coma. Aquesta cançó la vull dedicar a un noi que es diu Pere. Pere, on ets? En Pere, l'altre cop que vaig venir a Cardedeu, que era la de la nevada de fa 2 anys, em va acollir a casa seva, perquè no podia tornar a casa meva i, bueno, li agraeixo molt. Cançons com Ara no tinc temps, La granja de la Paula, El dubte o Tots sants, entre d'altres, van fer un repàs per la trajectòria musical del grup. Masoni va aconseguir fer aixecar el públic de les característiques cadires i taules que presideixen les nits del Tastautors i el centre cultural es va convertir en una gran sala de concerts. Cardedeuencs drets davant de l'escenari, cantant, ballant i saltant al ritme de la música d'aquest grup, que és tot un referent a Catalunya.